personatge principal d'aquesta aventura és el que va ser el cap d'aquesta companyia, es diu Roger de Flor. La companyia va ser reclutada per l'emperador bizantí per lluitar contra els turcs, i de primer van anar a combatre els turcs. Però, al cap d'un moment, el Roger de Flor va renyir amb l'emperador bizantí per raons de diners, per raons econòmiques. I l'emperador bizantí el va fer matar. Però la vida de la companyia no s'acaba amb la mort de Roger de Flor. La companyia, en lloc de dislocar-se, decideix de quedar-se allà i de lluitar contra l'emperador bizantí. La companyia, a un moment, té un problema greu de sobrevivència, però combat els bizantins, derrota els bizantins i després passa a la part europea de l'imperi bizantí i continua saquejant tot. I arriben a un moment a Grècia. Allà a Grècia es posa sota les ordres del duc d'Atenes, però després d'un moment també hi ha problemes de diners amb el duc d'Atenes, els que els va reclutar. Lluiten amb el duc d'Atenes, el derroten i es troben amb tot el ducat d'Atenes, i són els propietaris del ducat d'Atenes, i allà instal·len una estructura d'estat català que durarà més de 80 anys. I es posen sota la senyoria del rei català de Sicília.